Bé, jo us llegiré dos poemes que estan estrets de dues cançons. De vegades sentim els cantants, els escoltem, ens agraden perquè són dels que ens agraden, però de vegades no reparem molt ben bé en la lletra que han escrit. Jo ara començaré llegint la lletra d'una cançó d'Ovidi Montllor i després una de George Mustaquí. L'Ovidi Montllor va fer una cançó que es titulava Els companys i deia: si t'arriba al matí, penses, ja ha passat un dia, han passat dies i anys i sempre és el mateix dia. Dia d'amors i de dol, dia que mai no es voldria, per això ningú no el vol, encara que encara sia. Temps tan llarg que hi ha qui es cansa, temps batejat amb vermells de sang, de sol i d'esperança. Saps que tens la veritat, perquè viure així és mentida. Tens forces per esperar, perquè és més forta la vida. Arribarà el matí que el plor serà d'alegria. Només per aquest fruit jo donaria la vida. Només per aquest fruit jo donaria la vida. L'Ovidi al Ovidi Montllor. I ara aquest és una lletra d'una altra cançó de George Mustaquí. Està evidentment traduïda al català i diu així. El títol és Sense anomenar-la. Sense dir-vos com es diu, us parlo d'ella, com d'algú que ara t'estima o que t'enreda, una noia que es desperta amb energia, uns matins on tot és festa i alegria. Ella és qui maltractada és ferida i assetjada, ella és quan es revela qui fa vaga i va a la brega. Ella és qui empresonada és traïda, abandonada, i qui ens dona afany de viure i desitjos de seguir-la, molt més lluny, molt més lluny. Parlo d'ella i és per retre-li homenatge, bella flor del mes de maig o fruit salvatge, ben plantada, amb bones cames i atrevida, sempre corre per on vol perquè és ben lliure. Sense dir-vos com es diu, us parlo d'ella, estimada o rebutjada mai t'enreda. Si voleu que us la presenti, finalment, el seu nom és Revolució Permanent.